Diuen que el joc del capellet de Fornells és el més difícil de tots, perquè el pal no està agafat del moll, sinó d'una barca enmig del port. Per participar-hi s'ha d'arribar nedant. Després cadascú té la seva tècnica. A poc a poc t'agafes de la mà del que t'està aguantant i al final vas ràpid i l'intentes agafar. Sí, el millor és que et posin el sabó abans, perquè llavors la barca s'inclina i el relliscar cap avall pots agafar-lo millor. No hi ha secret. Tenir equilibri, sobretot. Això i participar, i passar-nos-ho bé amb els amics. I agafar el capell. La teoria està molt bé, però el pal està molt ensabonat i el capell més enfora del que sembla. A veure com es cauen és el millor, per mi, sincerament. A veure els amics com cauen, depèn de com caiguin, també és divertit. Veure com es tiren a l'aigua i que aconsegueixin el barret. Perquè tornar nedant coronats amb el capell de les festes de Sant Antoni és tot un honor. Ho havia fet i és un orgull. M'he deixat anar i he corregut una miqueta i l'he tocat i ja està. Sí, he tocat el pal, però no he aconseguit tocar el capell. Més de 100 fillets i filletes de 7 a 15 anys ho han intentat enguany. Els que no han aconseguit el capell ho podran provar l'any vinent.